l'hora de la gent gran. Molt bon dia, benvolguts amics que ens acompanyeu en el dial 89.3 de la freqüència modulada, escoltant aquesta emissora de Mataró Ràdio. Avui és dijous 9 de maig i, com sabeu, ara estem en antena precisament els dijous a les 9 del matí. També ens podeu seguir a la tarda a les 6, en què el programa es torna a emetre. Aquest és el programa número 744. I, com sempre, els membres de l'equip l'hem preparat amb molta il·lusió i amb el desig de fer-vos passar una estona agradable. Començarem amb l'espai Fil Directe. I seguirà l'espai de música que edita i presenta en Josep Maria Ventura, que donarà pas a l'espai d'entrevista per parlar sobre la romeria rociera que ha tingut lloc aquest cap de setmana, que tindrà lloc el proper cap de setmana. I ho farem amb el senyor... perdó, que se m'ha anat el nom, amb el senyor Ángeles Partero. Continuarem l'espai de gent gran activa a casa de Montse Cossacs, tècnica de la gent gran, i acabarem el programa amb l'agenda a casa de Josep Maria Ventura. En el sumari, estem en l'espai de Fil Directe i dijous passat va tenir lloc el ple municipal ordinari. Doncs per parlar-ne tenim amb nosaltres els nostres companys Manel Roca i Josep Maria Ventura. Benvinguts i parlem de del que es va gràcies, que es Antoni, dir, el que es va aprovar. Josep Maria, com va anar la història? Doncs el ple municipal ordinari que es va celebrar el dijous passat, l'2 de maig, es va aprovar les actes de les sessions del 11 i 15 d'abril per unanimitat, que era el primer punt del dia. A continuació, vàrem passar a l'apartat de direcció de serveis econòmics i gestió econòmica. Començarem pel punt número 4. Número 4. El número 4, sí. El número 4 es tracta de l'aprovació... Inicialment, o modificació del pressupost, no? Exacte, de les bases d'execució de l'exercici de 2024. Pren la paraula el senyor Badell i comença exposant que en l'exercici del 2023 a 31 de desembre hi havia un romanent disponible de 9,25 milions d'euros. El regidor exposa les quantitats que s'invertiran en aquest any 2024, que serà d'uns 20 milions d'euros. En les partides hi ha 7,4 milions a inversió, 4,3 altres partides de seguretat, ciutadania, etc. També hi ha 1 milió a habitatge i també quasi hi ha 1 milió de remodelació del camp del centenari del Mataró. I llavors, dels 5,3 milions que corresponen a aquest 5% dels fons que es tenen reservats per l'article 32, més tard en un altre punt, i ja s'invertiran en un altre apartat. En el torn de rèplica, el regidor de la CUP, Carles García, comenta que hi votarà en contra. Posa l'exemple de que sembla ser que en les partides que s'han pressupostat per les Santes 2024... Es veu que l'increment quasi bé es decanta, que aquest increment es decanta per la seguretat. Per tant, tots els calés per la seguretat, per altres actes que es vulguin fer, poc cosa si posa. Llavors és l'única persona que diu que vota en contra. La resta, doncs, lògicament va haver-hi 16 a favor, en contra el de la CUP i Vox, i després de Sant Jordi va haver-hi un regidor de Vox que es va abstenir, que no estava en el... consistori. Ara passem en el punt número 5. 5. Sí, que parla de l'amortització anticipada. L'amortització anticipada dels préstecs que l'Ajuntament de Mataró té amb Banc de Sabadell i CaixaBank des del 2012. Abans era Caixa de Pensions, ara és CaixaBank. I destinaran 2,4 milions d'euros a amortitzar aquests crèdits i que els diners s'agafaran d'aquests 5,3 que abans he parlat, d'aquest fons, d'aquest 5%, se n'agafaran 2,4 per amortitzar... Deu ser per poder estalviar diners, perquè el preu del diner... Clar, sembla ser que avui dia,
qualsevol crèdit que tu vulguis demanar com a entitat bancària està entre el 4,5. Aquests estan en un 7%. Home, esclar, al moment si tens possibilitat... Llavors, clar, aniran amortitzant aquests 2,4 milions. Clar, són crèdits de fa 12 anys, eh? Llavors es va aprovar per unanimitat, o sigui, els 26 regidors ho van aprovar. Després passarem en el... Ja passem directament en el punt número 14. Número 14. Sí, el número 14, sí. Proposta de resolució que presenta el grup municipal de la CUP en defensa a l'antic hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena. Sí, aquest punt, el senyor García presenta aquesta proposta en els següents punts, perquè sembla ser que l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena tenen que marxar totes les persones que estan allà i els tenen que ubicar en altres llocs, perquè sembla ser que no compleix les condicions d'aquest centre. Llavors ens comenta que crec que s'hauria d'implicar la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Mataró, ja que l'Ajuntament de Mataró, l'alcalde és el vicepresident de la Fundació de l'Hospital Sant Jaume i Santa Magdalena, implicar-se una mica per que el pressupost pugés, perquè lògicament tota aquesta gent que els tenen que reubicar de l'Hospital Vell, els han de col·locar en altres centres i llocs, clar, per les famílies que són les famílies que tenen que anar a veure, doncs, tenien poder problemes per poder anar-los a... I una altra proposta que presenta també el regidor de la CUP és que aquest edifici ja fa quasi 25 anys que sempre s'està parlant cada any de que si hi ha d'haver-hi noves inversions i la cosa està penjada i no s'hi fan inversions. Llavors, està previst que es faci un nou centre sociosanitari, però la cosa encara està molt encara a les beceroles, no? El 27 sembla ser que serà acabat el nou equipament municipal. I llavors... El consorci sanitari, allà a Carrer Galícia, davant de l'hospital actual, per ser menys el 27. Però, bueno, a veure, el que passa a l'antic hospital... Va quedar en una xilla, ja diu antic hospital. És un hospital doncs, que s'hi van anar fent moltes reformes i modificacions encara quan no s'havia construït el Consorci Sanitari, l'Hospital de Mataró, i el Mataró Part, per dir-ho així, allà dalt. I tots recordem que hi ha un pis més a sobre, o sigui, va afegir. I l'estructura, vull dir, la queixa d'aquest senyor del CUP també anava perquè amb tot el temps que se sap que l'hospital d'allò i que es havia de fer un nou sanitari, no s'ha fet cap inversió, no s'ha arreglat res, l'any passat hi va fer l'Ajuntament una inversió de 300.000 euros en caràcter d'urgència per apuntar la cosa. No es tracta de fer modificacions, es tracta que ja l'escultura no resisteix i que, d'acord amb la normativa legal, no pot funcionar. És que els fonaments ja no aguanten pel que ja està. No, és així de clar, vull dir, ni per seguretat, ni per incendi, ni per res. Està claríssim. Passaríem d'ara ja a l'apartat de tot el que són els precs i preguntes, que n'hi ha a la vora de 10 o 12, però n'he resumit uns dos o tres per poder-los parlar, si tenim el temps per poder-ho fer. El punt número 20. El punt número 20. 20 pregunta que presenta el municipal de Just per Mataró, no? Relativa a l'abocament a Travia, Sàrgia i a la ronda... Bellavista. Sí, no? Exacte. La formula la senyora Mar Ramon, que pregunta quina és la freqüència de neteja de les deixalles que per part de l'Ajuntament i quants controls es realitzen per tal d'evitar que es llencin aquestes deixalles. Sembla ser que aquella zona... Però, clar, com es controla això? Com es controla això? Hauries de tenir uns agents que estiguessin voltant tot el dia per allà per si hi ha algú de paisà, perquè si algú llença alguna cosa poder-los denunciar. Llavors, clar, es veu que el senyor Marramon torna a preguntar per què no es forma un cos d'inspectors municipals, perquè sembla ser que tot aquest tema ho porten la policia municipal, porten aquests llocs. I esclar, durant el 2023 diu que es van fer dues o tres neteges de la zona aquella. Tres neteges en un any és molt poca cosa.
I, és clar, enganxar els infractors és bastant difícil. A més, bastant difícil. Posar-hi una càmera... Bueno, sí, clar, el tema de la... Vas passar la càmera i el tema, el tema de les, allà, dir, el tema de les càmeres, sí, però clar... No, no, ja s'està parlant de cada dia posar més càmeres en més llocs, no? Però, clar, això és una inversió. Després passaríem al número 24, al punt número 24. 24. Que diu exactament prec que presenta el grup municipal de Vox sobre el servei de recollida de residus i objectes voluminosos. Sí, la presenta el senyor Iniesta dient que es va aprovar en el darrer ple municipal d'ordenances fiscals amb un 19,7% un increment dels preus d'aquest tipus de recollides, la tassa de la brossa, i que el govern va justificar amb un nou pla de gestió. I comenta que en molts llocs es veuen paperetes plenes, materials voluminosos a les voreres, i que han rebut queixes d'alguns veïns en el barri que diuen que la brossa tarden molts dies en recollir-la. Clar, hi ha un servei de l'Ajuntament que es diu, té un nom concret, en què tu pots trucar amb telèfon gratuït, sí. I en un termini d'un o dos dies tu venen a recollir cases i s'ho emporten, sí, però la gent no passa l'implicament de trucar. Allà en el pis, allà on tu tinguis, tu baixes... Això és problema del civisme de la gent, no és problema de l'Ajuntament. Quan vas a fer xossos al carrer i deixes la vena d'allà... El problema no és l'Ajuntament, el problema és... Deixes el matalàs i d'això. No tenim més temps? Mig minut. Va, doncs en mig minut podem deixar-ho aquí. Clar, hi havia un altre punt, però que no tindríem temps de... Apunta. Desenvolupar-lo. Apunta, què m'havies dit? Bueno, era el número 29, el punt número 29. 29 diu, prec que presenta com municipal del Partit Popular de Mataró per reforçar la vigilància de zones de retirar vandalisme i per executar i ampliar la instal·lació de videovigilància, això que deia jo. Sempre tan igual que no hi ha... Clar, la regidora Moreno va comentar que durant el 2023 havien fet tantes detencions, tants controls, tantes denúncies d'això, i que estan incrementant cada dia més càmeres i més llocs per poder... Però, clar, és molt difícil, però és molt gran. Bé, doncs, moltes gràcies. Continuarem el programa i ara passarem a l'espai de música. Espai de música que, com sabem, edita i presenta el nostre company Josep Maria Ventura. Què ens has preparat per avui? Doncs avui, dia 9 de maig, he preparat les següents cançons. Començaré amb una que està interpretada pel cantautor uruguaià, en Jorge Drexler, i que porta per títol Todo se transforma, que va editar l'any 2004. Tu beso se hizo calor, luego el calor movimiento, luego gota de sudor que se hizo vapor, luego viento que en un rincón de La Rioja movió el aspa de un molino mientras se pisaba el vino que bebió tu boca roja. Tu boca roja en la mía, la copa que gira en mi mano, y mientras el vino caía supe que de algún lejano rincón de otra galaxia el amor que me darías transformado volvería un día a darte las gracias. Cada uno da lo que recibe, luego recibe lo que da. Nada es más simple, no hay otra norma. Nada se pierde, todo se transforma. Todo se transforma. Que pagué yo con aquel euro italiano que había estado en un vagón antes de estar en mi mano, y antes de eso en Torino, y antes de Torino en Prato, donde hicieron mi zapato sobre el que caería el vino. Zapato que en unas horas buscaré bajo tu cama con las luces de la aurora, junto a tus sandalias planas que compraste aquella vez Salvador de Bahía, donde a otro diste el amor que hoy yo te devolvería. Cada uno da lo que recibe, luego recibe lo que da.
nada es más simple, no hay otra norma, nada se pierde, todo se transforma, todo se transforma, todo se transforma. Se transforma. Supe que de algún lejano rincón de otra galaxia el amor que me darías transformado volvería un día a darte las gracias, porque cada uno da lo que recibe, luego recibe lo que da. Nada es más simple, no hay otra norma. Nada se pierde, todo se transforma. Nada se pierde, todo se transforma. Nada se pierde, todo se transforma. Todo se transforma. Todo se transforma. Todo se transforma. I a continuació, del cantautor espanyol en Pedro Martínez Marín, però que tothom el coneix com Pedro Marín, podreu escoltar la cançó titulada Aire, editada l'any 1980. Fins aquí aquest espai musical d'avui. Ens trobem en el proper programa on tornaré a estar amb tots vosaltres per posar-vos més cançons. Adéu-siau.
hem dit en el sumari, ara parlarem de la Romeria Rociera d'aquest any. I per fer-ho tenim amb nosaltres Àngel Espartero, president de la Casa d'Andalusia, organitzadora de la Romeria. L'entrevista al nostre company Manuel Roca, quan vulgueu. Gràcies, Antoni. Doncs sí, com ho has anunciat, avui en aquest espai de la Loja Gran, a l'espai de l'entrevista, ens acompanya, com ho has dit tu, Àngel Espartero, que és el president de la Casa d'Andalusia, que en realitat és l'organitzadora de la tradicional Romeria Rociera. Àngel Espartero, benvingut a l'espai de l'entrevista al nostre programa de la Gent Gran. Gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres. Abans d'entrar en el tema, un parell de punts. Sí. Des de quan, Àngel Espartero, és el president de la Casa d'Andalusia? Des de l'any passat, des de l'1 de març del 2023. O sigui, gaudeix de bona salut l'entitat en aquest moment, sí? Sí, la veritat que sí. Hi ha molta gent jove. Això és important, no? És important perquè hi ha feina. Per tant, vol dir que és un compromís. Un compromís personal d'Àngel Espartero, diu, sí, m'hi poso. Sí, sí. Llavors vol dir que tens ganes de treballar. Sí, sí, s'ha de posar, perquè si no, això sol no funciona. Com veieu el futur de l'entitat? Home, ara mateix nosaltres ho veiem molt... un futur llarg, no? Perquè és el que ha dit. Ha entrat molta gent jove a la junta directiva i llavors tenim una altra manera de fer, no? Al final els anys passen, els temps canvien... I és important. Clar, i al final hem d'anar a adaptar-nos una miqueta amb el que ens trobem en el camí. En començar, si has escoltat bé, ja he dit la tradicional romeria. Des de quan? Des de quan? La primera vegada que surt la romeria? Mira, aquest any fem 48 anys. 48 anys. Que celebra la romeria. Per tant, en dos anyets... Estaríem parlant de l'any... Si fa 48, 48 anys enrere... Els que 76, són de números. 76. Sí, el 76, perquè el 76 és quan es va fundar la Casa d'Andalusia. I com neix aquest projecte? Jo penso... Cosa és la Casa d'Andalusia i l'altra cosa és... La romeria. Sí, jo no havia nascut, però... però suposo que és, bueno, és una cosa molt, molt important, no? Andalusia, el que és la romeria del Rocío, sí. No? I llavors suposo que, bueno, van adquirir la imatge a Sevilla, que antigament sortien amb un quadre de la Verge, perquè no estava encara la imatge, no? Però jo crec que és, bueno, per la devoció que tenien els milers d'andalusos que van arribar aquí als anys 60... Un col·lectiu important. Un col·lectiu important. Sí, sí. Bueno, i a la vista està que segueix, no? Que hi ha molta gent vinculada... Perquè al final jo sempre penso que on hi ha festa i cultura sí. És alegria, no? Perquè sí, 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 per patir ja tenim molts problemes. No, i després, esclar, vull dir, serveix també per relacionar-se amb les famílies, la gent, vull dir, per unir-se més que... Sí, per compartir, un punt de, no? Una... per compartir, està clar que les cultures, en què estem dins del mateix territori, no? Però al final cada comunitat té la seva idiosincràsia, sí, no? I al final... Jo crec que el més important i bonic és poder observar tradicions, ja que doncs, una part important, doncs... que treuen els seus orígens és deixar la seva terra per venir aquí. No la deixen per gust, sinó per necessitat. Sí, però hi ha una cosa molt important, però també... Una cosa que deixis això, però que no deixis els teus arrels. Clar. I això ho hauríem de fer tots, fóssim d'on fóssim. Exacte. Però igualment, hem de dir que sí que és una festa que han creat els andalusos vinguts en aquella època, bueno. Però és una festa oberta a tot Mataró, sí, no? Ja, perquè a la vista està que portem 48 anys i segueix, no? I ara el 90% de la gent que portem aquesta festa són fills o nets d'andalusos. És nascut a Mataró, ja. Exactament, jo sóc nascut aquí a Mataró i català. Rebobem. I des de quan el Parc Forestal, des de quan s'hi va? Quan seria? Bueno, ha estat tota la vida, sí. Menys una legislatura, crec, uns 4 anys, que es va baixar al camí dels contrabandistes i al final es va tornar a pujar. Però sí que és veritat que cada vegada ens trobem més impediments, no? Perquè abans tu podies aparcar on et semblava bé i no passava res. Ara hi ha moltes restriccions, tenim també el perill de l'incendi, sí, perquè hi ha... Perquè això ha estat sempre, eh? Perquè sí.
muntem cuines i clar, al final és un parc forestal, no? És... Sí. I llavors això, clar, com... Sí. I el dia que allí passi alguna cosa, no podem sortir, perquè això és un embut. Mm-hmm. Podem entrar i no sortir. Ah. I dificultava molt també l'assistència, no? Perquè antigament la gent que va emprendre aquest projecte sí que eren joves, però avui dia ja no ho són tants. Llavors, si han d'aparcar la quinta punyeta i anar caminant, no poden. No és el mateix anar... Clar, i al final s'ha perdut una miqueta, potser de públic, perquè la gent jove ja no vol agafar el cotxe amb tanta curva, a dalt... Mm. Era una miqueta... Bueno, semblava una miqueta que és només pels que anaven, no? Era molt difícil accedir-hi. I d'aquesta manera crec que traslladant-la al Parc Central, crec que obrim molt la festa a la ciutadania. Aquest, per tant, seria els motius del canvi, bàsicament. Sí, bàsicament. Ho anem a provar, eh? Una aposta arriscada, és el que anava a dir, una aposta arriscada és arriscada malgrat tot, no? Sí, s'ha arriscat, però mira, venim de fer el muntatge i està quedant això xulíssim. I aquest any el que hem fet per no perdre l'essència del parc forestal, perquè és veritat que una romeria, el Camino Rociero s'ha de fer per... Hem fet la prèvia, el diumenge passat, vam fer una missa allà a dalt, vam pujar les carrosses, amb la gent vestida de flamenc, i vam fer... Que la gent es pensa que és una cosa nova, i no, perquè és una cosa que s'ha fet sempre, però s'ha fet a la plaça d'Andalusia, al Cerdanyola. I aquest any hem traslladat aquest acte al parc forestal, perquè és sense cuines, la gent s'ha portat el seu menjar, ho hem fet més de dia de camp, o de convivència, i els tres dies que feien que es feien al parc forestal s'ha traslladat al parc central. Vale. Però és el mateix. En aquests moments, què és el que més et preocupa com a president? Jo crec... Perquè estem a les portes. Sí, clar. Clar, jo crec que... Ho valorarem després, però crec que al estar tant a la ciutat tenim molt més riscos de... potser de vandalisme o de... Clar, perquè allà dalt és més complicat, no? Sí, clar, bé, I aquí estem molt exposats. També segurament hi haurà queixes, però, bueno, perquè ja les hi ha, perquè al final bueno, hi ha gent que no ho comparteix, no? I... No solament queixes, però que no comparteixo idea, però hi ha queixes en el Parc Central, als veïns d'allà, quan hi ha la fira, sí, quan hi ha les festes de les Santes, Carnaval... Els tens de davant... Clar, que però al final no podríem fer res, no? Jo crec que una ciutat sense cultura... Bueno, una ciutat no, una societat... Tot té un preu, tot té un cost. Sí, sí. Clar. Has de buscar la cosa positiva. I també potser una de les coses positives, tu no ho has dit, però jo com a mataroní, sembla que és que això ens permetrà a moltes persones que per raons d'edat o perquè no tenies vehicle, perquè que si vos ho diguin, era difícil l'accés. En canvi, diu, home, puja fins al parc central, anar a donar una volta, clar. És sortir a passejar, doncs ja hi ets. Clar. Has d'anar cap avall, a la platja, ja és cap amunt, jo crec que la cultura treballa molt en aquesta festa, igual que en totes, no? I és una llàstima que en un mes puguem disfrutar-la uns quants, quan això és una cosa de ciutat. Sí. I mira, abans he dit a un, si no puedes con el enemigo, únete a él. Llavors, la gent que visqui davant, que es baixi a ballar sevillanes i rumbes i... Tenim molts concerts aquest any contractats a totes les casetes, de manera gratuïta tot. O sigui que qui no vulgui festa és perquè no vol. Anem a fer un repàs, no sé si és que hi ha gaire temps o no, anem a fer un repàs als actes programats d'aquest any. En primer lloc, quin en destacaries? Com a més principal, el que dir, home, és l'acte pal de paller de la romeria, per dir-ho així. La cosa més important seria el diumenge, que és que hi ha la missa rociera a la Maria Auxiliadora, i després hi ha una processó fins al recinte del Parc Central, amb la Verge, i visitarà totes les casetes, com es feia allà dalt. I després hi ha menjar de germanó, que hi ha menús molt assequibles i molt bons. Sí. I bueno, després, les nits del divendres i dissabte, nosaltres, l'Ax Andalusia, aquest any hem apostat fort i portem el grup Los Marismeños, és un grup de sevillanes que venen de Sevilla. El divendres tenim un altre concert de Massa Madre que és molt xulo per la gent jove. I el diumenge, per terminar, per acabar, hem contactat amb Los Desmadraos, que sempre venen i ja és un clàssic de la nostra caseta i és molt, molt divertido.
Suposo que us teniu estudis fets o això. De quantes persones mobilitzeu? Home, hi ha un article de fa anys del periòdico, crec, que abans venien fins 20.000 persones, eh? Déu-n'hi-do. 18.000 persones, 20.000. Déu-n'hi-do. No, sí, hi ha molta gent que li agrada, eh? Perquè una cosa és la gent que pugui sentir la Verge, no? Aquest acte una miqueta sí, més religiós. I està a l'altra banda, que és més oci. La tradició, la festa. Clar, però bueno, és que els andalusos són així, de festius. Les casetes, que cada una és d'una casa concreta. Sí, exactament. Hi ha moltes entitats andaluses i cada... Quantes entitats andaluses? Mira, aquest any munten la Penya l'Andalús, que és la primera, començant per la policia. Mm. Ah, val. La Penya l'Andalús, sí. Tenim l'Hermandat Divina Pastora de Mataró, l'Harmonia, la Casa Andalusia, Sabor Andaluz i Cita Flamenca. N'hi ha 6 carpes i cadascuna ofereix la seva programació i... A veure, per resumir-ho només cal dir una cosa, hem estat parlant de 48 anys. Si una cosa no funciona no durarà mai 48 anys. Això mirem-ho com vulguem. Molts, clar. Ni que ho pagui tota la butxaca, ni que ho mantenim, no? No, igualment, que la gent no es pensi que això ho paga tot l'Ajuntament, perquè els grups que portem i tot, això surt... Tot ho paga les entitats. Clar, lògic. La vida fons que teniu dels associats, de les persones que formen part... L'Ajuntament sí que ajuda molt al tema infraestructura... Més lògic. Però després els actes cadascú a pagar, però bueno. Sí, no, no. Treballem tot l'any perquè després la gent pugui gaudir d'aquestes coses. Home, no? I això jo crec que és el més bonic i més important, que vol dir que és una cosa que se sent i per això es manté viva. Sí, jo crec que quan les coses es fan amb il·lusió, tot funciona. El problema és quan es fa sense ganes, no? Bueno, és que llavors ja és difícil de mantenir-ho. Sí. Per tant, clar, perquè sense ganes... Per tant... I ja gairebé per acabar, si funciona bé aquest any el parc central, ja no pensareu més en el parc jo central? Jo crec que, parlant amb l'Ajuntament i tot, jo crec que la idea és deixar-la aquí. És un bon lloc. No sé, perquè les entitats, bueno, algunes... és difícil, eh? Portem treballant des de novembre. És un canvi que la gent, sobretot la gent vostra, és una tradició, li costarà. Clar, i també hi ha la gent més adulta, no? Exacte, és facilitar les coses. A veure. No, però tenen també molt la idea que es van crear, no? Però clar, jo vaig posar a la revista, tenim una revista, no? I jo dic unes paraules i dic que, clar, que tot canvia, el canvi climàtic, exacte, les lleis, i al final la romeria o canvia amb aquestes normes o al final es quedarà obsoleta, no? Jo crec que el fet de ser el centre, com hem apuntat abans algun dels meus companys, farà que molta gent que... La conegui, que vingui, sí. Perquè la música és maca, és alegre i passes una bona estona, perquè molts coneixem gent de diferents cases de les que formeu les entitats aquestes, i jo penso que hi haurà gent de la ciutat que s'aproparà i que coneixerà una cosa que d'allà dalt no coneixia. Que no podíem anar-hi, molta gent no podia pujar. Jo perquè hi vaig estar-hi de convidar com a president de Càritas un parell d'anys i vaig posar-hi... Para, paga el que. I ho he viscut i sé el que és i val la pena. I crec que hi ha molta gent que ho descobrirà per primera vegada. Això ho tens allà. No. Al final la gent no voldrà que es tregui. Jo crec... Li agradarà tant que la voldran tots els anys. Jo crec que sí, perquè les coses també, vull dir, i serà un mix, vull dir, el que el primer dia faci la romeria fins al parc forestal, torni a baixar, els que vulguin pujar amb les carrosses, i després, diguem-ne, el nucle de base, com ara, tot aquí. Igualment he de dir, com a data, que en aquests 48 anys mai s'ha trobat problemes de violència, ni... Sempre ha sigut una festa, dit per l'Ajuntament, bastant sana, i això és molt important, perquè hi ha un ambient molt xulo. Ara sí, no tenim més temps, ho hem deixat aquí. Gràcies, Àngel Espartero, per haver acceptat compartir aquest espai d'entrevistes amb els nostres oients. Repeteixo, gràcies i sort, molta sort. A vosaltres per aquest treball. I espero veure'ns, doncs, el dia... I si voleu, podeu passar i em busqueu. Jo et busco. Que us poso a treballar tots. Gràcies, repeteixo. A vosaltres.
Bé, i ara tenim l'espai de gent gran activa, que per parlar-nos de les seves activitats previstes tenim a l'altre costat del fil telefònic la Montse Cossacs, tècnica de gent gran activa. Montse, bon dia, què tal? Com estàs? Molt bon dia a tothom. Molt bon dia. I després de les pluges, molt contenta. Bé, si us en recordeu, la setmana, bueno, el mes passat us parlava del festival. Doncs ja ha passat tot plegat i, si un cas, farem una miqueta de valoració de com va anar. Es van fer, si recordeu, els dies 6 i 13 d'abril en el Monumental i era ja la 16a edició. Aquest any van participar 19 grups artístics dels Casals de Mataró, repartits entre els dos dies. Vam poder veure actuar i vull agrair des d'aquí al grup d'havaneres del parc, el Ball en Línia dels Casals de Cirera, Rocafonda, Havana, Cerdanyola, La Llàntia i Pla d'en Buet, Sardanes, el grup de Sardanes de Jaume Terrades, els grups de country de Pla d'en Buet, d'Oriol Batista i de l'Havana, el playback de Jaume Terrades, Parc i Cirera, la gimnàsia de l'Havana, que és gym dance, que és gimnàsia amb ball, cançons d'aquí d'allà de Jaume Terrades i les sevillanes i el zumba d'Oriol Batista. Com veieu, molta varietat de ballaruques i de moviment i de cançons, que va ser, bueno, van fer dos festivals molt, molt macos. El Monumental, de fet, es va omplir els dos dies i ara estem fent la valoració de com va anar per poder-ho millorar de cara a l'any vinent. Recordeu o penseu que van pujar a l'escenari 250 persones, que està aviat dit, lògicament repartides en els dos dies, però hi havia unes 120 i unes 130 persones darrere de l'escenari amb cada una de les actuacions. Els mateixos grups fan la coreografia, el vestuari, i la veritat és que cada vegada el nivell de qualitat artística és més elevat, malgrat no són grups professionals. Cada grup té una direcció artística i tots ells estan assessorats per una empresa que fa que la qualitat això sigui més elevada en cada edició. El festival, i no em cansaré de dir-ho, és gràcies a les persones voluntàries que estan davant de cada grup, que assagen durant tot l'any i de totes les persones, lògicament, que pugen a l'escenari. Per una altra banda, també us vaig comentar que el dia 9 d'abril anàvem a Madrid a explicar una bona pràctica. Ens va convidar l'Imserso, que és l'entitat que en l'estat espanyol dinamitza el que és el projecte Mataró, el projecte Ciutat Amiga de les Persones Grans, i que és a nivell de tot l'estat espanyol. I a nivell mundial el lidera l'OMS. Allà vàrem explicar una de les activitats que fem cada any des d'abans de la pandèmia, que és l'intercanvi amb altres ciutats que estan també en aquest projecte de Ciutats Amigues de les Persones Grans. Una pràctica que només fem a Mataró i vàrem ser convidats per poder-ho explicar a tots els ajuntaments de tot l'estat espanyol que van ser presents i que ens van seguir per streaming, perquè, lògicament, els vam convidar a que copiessin aquesta activitat, donat que és molt enriquidora. El primer intercanvi es va fer amb Montcada i Reixac l'any 2019 i l'any passat el vàrem fer amb Sabadell. Ara estem preparant ja el de Terrassa i sempre ho fem coincidir la primera visita amb el mes d'octubre, que és quan celebrem amb diversos actes el Dia Internacional de la Gent Gran. Les Ciutats Amigues és un projecte, com deia, de l'OMS i que aquí l'Imserso és el que lidera i el que fa aquestes jornades que són anuals i on ens trobem tots els ajuntaments que estem en aquest projecte de tot l'estat espanyol. Aquests intercanvis que fem a Mataró consten de dues jornades de treball, una es fa al mes d'octubre i l'altra al cap d'unes setmanes. Quan venen a Mataró els rebem amb un cafè, una manera distesa de dir-los bon dia i benvinguts. Es fa una presentació de benvinguda, la que sol intervenir la regidora de gent gran, i es treballa en grups. Són grups mixtes de persones de les dues ciutats, triades a l'atzar, i una persona de Mataró, d'alguna de les comissions, és la que dinamitza el grup. I té un guió perquè certs temes puguin sortir a la conversa. Per exemple, com s'organitza la gent gran de la seva ciutat, com funcionen els casals, com es gestionen els tallers i les activitats lúdiques. Tot el que surt es posa en comú després en una reunió i allà surten aquelles coses que té l'altra ciutat i que Mataró valora i voldria tenir, i també les que es fan aquí i, per tant, es posen en valor.
conèixer altres realitats també fa, o ens trobem molt sovint, que fa que valoris el que tenim i el que fem, perquè a vegades podem, pensem fàcilment, oh, aquí a Mataró falta això, no tenim allò, però la veritat és que també tenim moltes coses, fem moltes coses, i llavors és a través d'una altra ciutat que donem valor al que tenim i al que fem. L'altra activitat que també vam fer el mes d'abril va ser el certamen de poesia. L'acte va tenir lloc el dia 22 a la sala d'actes de l'Espai de Tassa, on es va donar a conèixer el veredicte del jurat i es van entregar els diplomes a les persones participants. També hi va haver un petit concert de la mà del grup de Vanera Salvador Comas del Casal del Parc per acabar la jornada. I sorpreses per tothom, que va ser una parada de llibres cedits per Llibre Viu, que tothom va poder agafar un, dos exemplars, i cada participant també va tenir un llibre de regal, un punt de llibre fet a mà per la Montse Roche, la dona d'una persona que també col·labora molt en les comissions de, com a voluntari, i una rosa. Tenint en compte que va ser un dia molt plujós, perquè justament a les 10 del matí, que és quan va començar, queia una aigua que tela, van assistir 84 persones que varen poder gaudir de les lectures dels treballs presentats i de les havaneres. Això és el passat. Ara anem al present. En aquests moments estem centrades en recollir receptes de cuina per fer el quart receptari. Aquest any l'aliment principal és la patata. Hi ha temps per entregar una recepta fins al 31 de maig i es pot portar a qualsevol casal o bé per WhatsApp al 662-302-311 o bé per correu electrònic al gga@ajmataró.cat. Tenim una fitxa, és un guió per poder omplir, i demanem també una fotografia del cuiner o cuinera i del plat que es presenta. El receptari es presentarà per octubre dins dels actes de celebració del Dia Internacional de la Gent Gran. De fet, els receptaris anteriors es poden trobar a la web de l'Ajuntament, a l'apartat de Gent Gran, Participació, Comissió de Qualitat de Vida. I els tenim de fruites i verdures, de llegums, de peix, i aviat, bueno, aviat a finals d'any, tindrem el de patates, que és el que estem començant a elaborar ara. També us avancem que el proper 14 de juny farem la festa d'estiu a les 6 de la tarda al Parc Central, al Casal del Parc, a la part de fora, on actuaran els grups d'ukeleles i de gospel de l'Escola Municipal de Música. I serà una manera de dir hola a la calor i adeu en el curs que acaba. Tot i que no ho anomeni, cal recordar que seguim fent reunions amb les comissions de treball. Seguim treballant en les que intentem incorporar persones noves per tenir una visió més variada i rica de tots els temes que hi tractem. I també seguim fent la gimnàsia a través del Zoom. Aquestes sessions es fan els dilluns i divendres de 9:30 a 10:30 i estan dinamitzades per monitors titulats de la Direcció d'Esports. Per una altra banda, i per estar ben informats i informades, podeu rebre també per correu electrònic o per WhatsApp els missatges que enviem els dilluns, dimecres i divendres i on podeu trobar el que organitzem des de l'Ajuntament, així com les activitats que es fan a la ciutat. També s'informa de les xerrades que poden ser del vostre interès, com per exemple la que es farà en el Centre Cívic Pla d'en Buet el proper 14 de maig a les 6 de la tarda i on es parlarà de l'habitatge cooperatiu, els habitatges en comunitat amb serveis comunitaris que poden ser una opció a la residència. Per tant, un tema gran interès. Si voleu, ens hi veiem allà, això serà el dia 14 a les 6 de la tarda a Pla d'en Buet. Per qualsevol consulta o dubte o el que vulgueu, repeteixo els canals de comunicació amb nosaltres, mòbil 662-302-311 o a través de correu electrònic gga@ajmataró.cat. No cal dir que a tots aquests actes hi esteu més que convidats i convidades. I res més per avui, ens escoltem d'aquí un mes si així ho voleu. Moltes gràcies, Montse. Fins la propera. Molt bé, gràcies a vosaltres. Entrem a l'espai Agenda i abans de donar-li pas a Josep Maria, jo us proposo un altre dels concerts del cicle del Foment Mataroní. Aquesta vegada és per aquest dissabte, dia 11, a 6:45 de la tarda, a l'espai F, un quartet de clarinets que es diu Venus, amb un programa molt especial
i no cal recordar-vos que sentir la música o la tonalitat d'un quartet de clarinets de ben segur que és una experiència que ens farà gaudir d'una bona tarda. Recordeu, dissabte, dia 11, a 6:45 de la tarda, a l'Espai F. Endavant, Josep Maria. Doncs en l'agenda cultural tenim que avui, dia 9 de maig, començaré amb una conferència que es durà a terme a les 18:30 hores a la sala d'actes de Can Palauet, on l'historiador Martín Rodrigo Alarilla ens parlarà de quin paper va jugar el tràfic d'esclaus i l'esclavitud colonial en la trajectòria vital i empresarial de Miquel Viada i Bunyol i dels seus familiars i socis. Aquesta conferència està organitzada per el Museu de Mataró en col·laboració amb l'Arxiu Comarcal del Maresme en el marc de l'exposició Barcelona-Mataró 1848 al tren del Maresme. L'entrada és lliure amb l'aforament limitat. Per a més informació, podeu trucar al telèfon 93 741 29 30 o bé a l'adreça de correu electrònic educacultura@ajmataró.cat. Organitza Museu de Mataró amb la col·laboració de l'Arxiu Comarcal del Maresme. I ara passem al dissabte dia 11 de maig, a les 19:15 hores, a la plaça de Santana, podreu gaudir d'una ballada de sardanes amb la música de la cobla Ciutat de Granollers, aquesta cobla granollerina, que es va fundar l'any 2014, està dirigida per en Joan Gómez i compta amb els directors d'altres formacions, compositors i professors de música de llarga trajectòria dins de la música tradicional. Organitza Agrupació Sardanista de Santana. I ja per acabar aquesta agenda cultural tenim dos actes més. El primer és el que es farà el dimecres 15 de maig a les 19 hores a l'Ateneu Centre Cultural de la Riera 92 amb motiu de l'any Claver, en el bicentenari del naixement i del 150è aniversari de la mort de Josep Anselm Claver. Tindrà lloc aquest acte que consistirà en una conversa entre en Francesc Marriera i Vallescà i en Jaume Bellveí i el Timira. Comptarem, a més, amb la participació de la Coral La Perla de l'Havana, dirigida per Clàudia Dubé i Uranies. Organitza Club d'Opinió de Jaume Llavina. I el segon serà el dijous 16 a les 20:30 hores a la terrassa del bar del Cafè Nou. Emmarcat dins del festival Barnesans, arriba el darrer àlbum que porta per títol L'art d'estimar, de l'artista Gessamí Boada. El més íntim en què la cantautora explora amb cruesa i profunditat totes les cares de l'amor i el desamor, amb cançons en català, anglès i francès i dos poemes musicals de Miquel Martí Pol i Sònia Moll, coproduït per l'Arnau Figueres i en Quimi Xaingui. És una proposta sincera que expressa amb una veu a la vegada madura i fràgil i que es completa amb un directe acústic amb les emocions a flor de pell. Organitza Bar Cafè Nou i és un concert gratuït. I fins aquí l'agenda cultural d'avui. En el proper programa tornaré a estar amb tots vosaltres per parlar-vos de més actes que es duguin a terme a la nostra ciutat. Adéu-siau. Gràcies, Josep Maria. Bé, amics i amigues, fins aquí el nostre programa d'avui. Agraïm la seva participació a Montse Cossacs i Àngel Espartero. Els nostres companys Manel Roca, Encarna Silva i Josep Maria Ventura, la seva col·laboració, així com a la nostra coordinadora Carla Molet. Ha estat a la locució aquest que us parla, l'Antoni Vilà, i el control, en Pere Sánchez. Entre tots hem fet possible aquest programa. Gràcies per la vostra confiança. Nosaltres ens acomiadem fins la propera setmana a la mateixa hora. Us hi esperem. Adéu-siau.